Benvinguts, benvingudes a aquesta lectura del manifest amb motiu del Dia Internacional de les Dones. Un acte, una lectura que fem avui, 6 de març, ja ho saben, perquè el 8 tema totes puguem reivindicar, lluitar aquest Dia Internacional de la millor manera que creiem convenient. Avui el que llegirem és el manifest unitari de les diputacions i les entitats municipalistes. El llegiran aquestes dones que tinc aquí al darrere i que representen també entitats de la ciutat. Elles són la Mari Carmen Ruiz Morata, de la companyia artística 8 Temps, la Marina Gracia González, del CEP Sant Jordi, la Montse Massip Mellado, d'Abdir, la Maria Roman Reina, de l'Associació de Dones Creatives, la Cadi Sane, de l'Associació de Dones Africanes, i la Clara Roca Martínez, del Club de Lectura Veus de Dona. Ella és l'Anna, que és qui signarà la lectura del manifest. Al llarg de la història, tant a Catalunya com arreu del món, els drets de les dones no han estat atorgats, sinó que han estat guanyats mitjançant l'organització col·lectiva i la mobilització de les dones mateixes. Malgrat els avanços aconseguits, els drets de les dones encara no estan plenament garantits. No són una realitat per a moltes dones i estan subjectes a retrocessos. Per això, urgeix trencar el miratge de la igualtat que fa que una part de la societat es pregunti «Què més volen les dones?» o que s'instal·li a la falsa equidistància del ni masclisme ni feminisme. El patriarcat i la seva ideologia, el masclisme, continuen ben vius a la nostra societat. El gènere, juntament amb els altres eixos d'opressió, és encara avui un element central de les estructures i les relacions socials, econòmiques i polítiques. A través de les relacions de poder de gènere, el patriarcat reprodueix quotidianament estereotips, rols socials i jerarquies d'estatus que coarten la llibertat de les nenes, les adolescents i les dones. D'una banda, persisteixen greus desigualtats materials com la feminització de la pobresa, l'assignació a les dones del treball de cures no remunerat i de menystingut valor social, la segregació vertical i horitzontal del mercat laboral, sous més baixos, fins i tot salaris inferiors per la mateixa feina i condicions laborals més precàries per a les dones. D'altra banda, el patriarcat ho impregna tot de jerarquies, desigualtats i discriminacions, que són alhora la base de les violències masclistes que es produeixen en cadascun dels àmbits de la vida, de la devaluació de tot allò relacionat amb la feminitat i amb les dones, del sexisme i la misogínia disfressats de tradicions o d'humor, d'una pressió estètica asfixiant que cosifica les dones i hipersexualitza les nenes i les adolescents, i de la sobrerepresentació dels homes en els llocs de lideratge, de presa de decisions i de més visibilitat, incloent-hi els mitjans de comunicació. També es manifesta en la ceguesa de gènere, que no té en compte les experiències, les realitats, les necessitats i les expectatives de la meitat de la població, ja siguin nombroses lleis i polítiques públiques, en els currículums educatius, en el disseny dels productes tecnològics i en les normes i pràctiques formals i informals de funcionament de les institucions, de les organitzacions polítiques, econòmiques i socials o de les entitats. Totes aquestes injustícies de gènere interaccionen amb el classisme, el racisme, el capacitisme, l'edatisme o la situació administrativa, entre altres, i produeixen formes específiques i agreujades de subordinació de les dones. Per aquest motiu, les vindicacions feministes són molt clares, acabar d'una vegada per totes amb les injustícies distributives i de reconeixement i assegurar la paritat i l'igual valor de la veu de les dones en la participació en totes les esferes.
davant les desigualtats, discriminacions i violències estructurals que pateixen les dones pel sol fet de ser dones, hi ha dos canvis imprescindibles i inajornables. En primer lloc, el paper actiu dels homes per identificar i rebutjar els estereotips, les actituds i els comportaments masclistes propis i del seu entorn laborals, familiars o amistat, que normalitzen i perpetuen la discriminació, el menysentiment, la cosificació o les violències envers les dones i que, al mateix temps, els imposen a ells mateixos una determinada manera de ser i de fer com a homes. Així mateix, els homes han d'assumir la responsabilitat que els pertoca a la sostenibilitat de la vida i en el treball domèstic i de cures. El feminisme és per tothom. En segon lloc, la resposta institucional ha d'estar a l'alçada. La vitalitat del moviment feminista al carrer ha fet possible en les darreres dècades que el feminisme i la seva agenda política transformadora hagi irromput amb força a les institucions. Son necesarias estructuras para elaborar políticas feministas i transversals, interseccionals i globals que impliquin tots els nivells i àmbits d'actuació dels poders públics, incloent-hi els pressupostos públics. Polítiques públiques per impulsar una veritable transformació feminista que, posant la vida al centre, s'adreci a les necessitats pràctiques més immediates i que, simultàniament, impulsi canvis estructurals per enderrocar el patriarcat. Polítiques públiques que siguin un dic de contenció davant la presència creixent del feixisme i d'altres moviments antidret i antigènere, tant com a Catalunya com a escala global. El feminisme és llibertat. La transformació feminista ha de suposar també una nova forma de fer política, més democràtica i més participativa, en què les polítiques públiques siguin el resultat d'una interlocució real amb identitat i col·lectiu, especialment d'aquell que defensi la justícia social en totes les seves expressions, amb l'objectiu de dissenyar conjuntament un nou contracte social que permeti viure vides lliures i dignes a tothom. La transformació feminista ja ha començat i és imparable, perquè el feminisme és el moviment sociopolític més potent i transversal que hi ha actualment a escala global. El ple garantiment dels drets humans de les dones no pot esperar més. No és just demanar a les dones que esperin més temps. No és una utopia, ni pot ser tampoc una promesa per a les generacions futures. El reclam històric de justícia, equitat i llibertat ha de fer-se realitat avui. Ho volem ara. Ho volem ja. Moltes gràcies a totes. Fins aquí aquesta lectura del manifest. Els convidem fins les 2 d'aquí al celler a continuar disfrutant de l'art del col·lectiu de dones que teniu aquí exposat. I demà, com segur que ja sabeu, a partir de 5:45 de la tarda, la inauguració de les primeres jornades feministes de Rubí, que tindrà lloc a la biblioteca. Gràcies i que hagin de passar un molt bon diumenge.